Jo soc Jesús Nieto Carbonell. La meva trajectòria ve ja dels anys 70. He estat lligat a moviments socials. Uns anys vaig estar militant al partit per excel·lència de l'esquerra a Catalunya, que era el PSUC, i al cap de poc vaig passar, es va transformar el PSUC en Iniciativa per Catalunya, vaig estar un temps a Iniciativa i ara fa ja més de 15 anys que soc independent i he estat sempre lligat al moviment veïnal. Fa 3 anys em vaig comprometre en la constitució de la Coordinadora en Defensa de la Sanitat Pública de Mataró i el Maresme, i estic en això, estic en aquesta plataforma o moviment en defensa de la sanitat pública, que hem fet tota una sèrie d'actes, manifestacions, concentracions, coordinadament amb una plataforma que existeix a nivell de Catalunya, que és la Plataforma pel Dret a la Salut, i estem lluitant perquè des que va accedir a Convergència i Unió el 2010 el senyor Boi Ruiz al Departament de Salut, hi ha hagut unes retallades i unes privatitzacions encobertes a la qual nosaltres estem fent front de la manera que podem. Concretament, al CAP de Rocafont del Palau van ser, no oblidem, van ser 40 dies que veïns i veïnes del barri de Rocafont i del Palau es van tancar exigint que el personal que es anava a perdre en el CAP i que no es anava a substituir es recuperés. Això s'ha aconseguit, però a més s'ha aconseguit una cosa que ara volem, des de la coordinadora, impulsar als diferents CAPs de la ciutat, que és aconseguir, amb l'objectiu de la participació democràtica, d'exigència de màxima participació democràtica en tots els organismes i en totes les institucions d'aquest país, demanar, és a dir, exigir una cosa que ja han començat a obtenir al CAP de Rocafonda, que és la taula, el que en diem les taules tripartites. Què són les taules tripartites? Les taules tripartites és una forma de participació que l'Institut Català de la Salut no ha permès fins ara, és a dir, sí que està en la legislació però no s'ha complert, que és la participació ciutadana en la gestió de la sanitat pública.